promoure un model econòmic més just, democràtic i sostenible. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament s'ha dotat del reglament del Consell Municipal d'Economia Social de Terrassa. El plan ha fet l'aprovació inicial aquest dijous amb un suport majoritari dels grups i també amb les seves aportacions. La iniciativa pretén establir un nou marc de participació per donar veu, estimular i canalitzar totes les aportacions de la ciutadania, entitats i empreses interessades en l'economia social. Aquest Consell haurà de funcionar en el marc que estableix el Reglament de Participació Ciutadana del que se n'ha fet l'aprovació definitiva també en aquest Ple. Impulsar i enfortir les experiències econòmiques que estiguin basades en l'autoorganització ciutadana que no persegueixin el lucre, sinó satisfer més aviat les necessitats bàsiques i que tinguin una organització basada amb el suport mutu, el compromís amb la comunitat i la igualtat i la democràcia entitats i empreses, per tant, que girin entorn a la propietat col·lectiva, a la gestió democràtica i a la responsabilitat social. Des de la CUP s'han felicitat per la creació del Consell, però han demanat al govern una visió més global de l'economia social i no restar inactius davant de la proliferació de grans superfícies comercials a la ciutat. Aquest reglament i la creació d'aquest Consell no és per si una aposta clara per aquest tipus d'economia, sinó que simplement és una eina més de, les que, de la que disposarem i que esperem que acabi amb accions concretes eh, protagonitzades pel col·lectiu que puguem veure desenvolupades a la pràctica. Des de Ciutadans també han celebrat l'aprovació i han demanat aprofundir el més aviat possible en noves fórmules. Seria bo que tant l'equip de govern com la resta de partits de l'oposició doncs, comencéssim ja a treballar a partir d'aquest reglament en altres fórmules que poden donar peu també al desenvolupament econòmic, com poden ser, per exemple, l'economia col·laborativa, que constitueix doncs, bé, una, una nova forma de consum i d'un nou concepte de propietat que pensem que a partir d'aquest reglament i d'altres accions que es puguin dur a terme doncs podran ser altament positives pel conjunt de la ciutat. I des de Terrassa en Comú han reclamat que la creació del Consell sigui una oportunitat per posar al centre de les polítiques de desenvolupament econòmic nous models productius basats en l'economia social i solidària. Els Consells i els reglaments no són útils de per si, no són útils per, per de paraules, sinó el que cal és desenvolupar-los i així esperem. Per tant, cal l'implicació, cal creure-se'ls, i entendre'ls no com a espais informatius, sinó com a espais on podem coproduir polítiques públiques, útils pel desenvolupament de les polítiques en aquests àmbits sectorials. Amb aquesta mesura, el Consistori vol apostar per altres models complementaris de desenvolupament econòmic, que prioritzen el bé comú de la societat i posen al centre de l'activitat econòmica les necessitats de les persones. La creació del Consell vol facilitar el treball transversal de tots els agents que tenen relació amb aquest entorn i al mateix temps ajudar a treballar objectius comuns que afavoreixin el seu impuls amb una visió de ciutat. El ple ha solemnitzat aquest dijous el front polític comú de quatre partits en defensa de la gestió pública de l'aigua. Poc més de 24 hores abans, el PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP feien una insòlita roda de premsa conjunta per visibilitzar que la municipalització del servei té el suport del 75% del ple. La incògnita era el sentit del vot de Convergència i Unió, soci de govern del PSC. Els nacionalistes s'han abstingut, aduint que encara falta conèixer algun informe sobre els models de gestió de l'aigua. El PP ha defensat que tampoc té clara la decisió, però hi ha votat en contra, igual que Ciutadans, aquest sí, clarament a favor que el servei el presti una empresa externa. L'Ajuntament de Terrassa és titular inqüestionable del servei d'abastament d'aigua i com a tal té tota la llibertat per decidir quin model de gestió vol. Una decisió que ha de prendre el ple i que prioritzi els interessos col·lectius de la ciutadania i no els interessos privats d'una empresa que busca el seu propi benefici. Oportunitat històrica de la ciutat de Terrassa. Després de 75 anys de cedir el control de l'aigua a una empresa privada, tenim l'oportunitat històrica i única que no tenen altres municipis de recuperar el govern públic de l'aigua a la ciutat. Ens uneix no una reacció en contra de ningú, sinó un convenciment per un model de gestió que creiem que és el que pot garantir de manera plena i ferma la defensa de que l'aigua és un bé i un dret i un dret humà bàsic. Si si l'actual la concessionària, si concessionària del servei eh, fos simpàtica, fos amable, fos entranyable i tot un seguit d'adjectius positius pel que fa a la seva actitud, nosaltres seguiríem defensant la gestió directa de l'aigua. Jo la decisió que prenem avui no té a veure amb qui ha gestionat el servei durant 75 anys, té a veure amb amb qui els gestionarà els propers 25. Tampoc ens fa falta cap informe tècnic per saber que la gestió pública és l'única forma de garantir la universalització del servei. Tampoc ens fa falta un informe tècnic per saber que la lògica economicista, la lògica del mercat, no es preocupa per la sostenibilitat, perquè quan més es consumeix, més cobra l'empresa privada. Populars i Convergents han retret als defensors de la moció les presses en debatre-la, quan encara no estan definides quines alternatives hi ha sobre la taula. Ciutadans recrimina al PSC que la seva aposta per la gestió pública de l'aigua no és sincera. En tot moment, nosaltres hem dit que el nostre posicionament partiria a partir de tenir tots els elements necessaris per tenir la informació sobre el cost de la reversió dels actius, u, Y dos da valor da al revés da manials. Premisas de que hay que decidir entre la gestión directa o indirecta. Ustedes sustentan su decisión en que MINA pone pegas. Entonces, como MINA pone pegas, iremos a la gestión indirecta. Pero es que no está escrito en ningún sitio que una gestión indirecta la tenga que hacer MINA. Eso no está. Ustedes presuponen que es que MINA va a tener la concesión de la ciudad toda la vida. Y eso no es cierto. Y ustedes engañan si siguen manteniendo este argumento. encara està aquest Ajuntament estudiant quines són les opcions per prestar aquest servei i que, per tant, un cop que s'estudiïn aquestes alternatives, seria totalment legítim, entenem nosaltres, que el PSC o qualsevol altre partit optés per una opció o una altra en funció de la seva ideologia. Però ni tan sols s'han estudiat encara les alternatives per poder prestar. On sí que hi ha hagut pràcticament unanimitat amb un sol vot en contra el del PP és en considerar que Aigües de Terrassa no accepta el lideratge de l'Ajuntament en el tema de l'aigua i en què l'empresa concessionària està judicialitzant aquest procés. El que no està clar és si s'acabarà fent el procés participatiu perquè els terrasencs puguin opinar sobre quin model volen. I és que la decisió final la tindran els mateixos regidors que aquest dijous majoritàriament han votat per la gestió pública de l'aigua. Diversos membres de la taula de l'aigua han seguit atentament tot aquest debat. faran comú dels partits d'esquerres contra la normativa que limita el marge d'inversió dels ajuntaments. Actualment, l'administració local està obligada per llei a aplicar la liquidació únicament a amortitzar deute o en inversions financerament sostenibles. El debat ha sorgit amb l'aprovació al ple de dos expedients de crèdit que s'han hagut de tramitar d'aquesta manera. Un suplement de 840.000 euros per a obres d'asfaltat a l'Avinguda del Vallès i un crèdit extraordinari de 6 milions d'euros per a amortitzar deute de 4 crèdits d'habitatge i 2 de l'Ajuntament. El rebuig aquesta normativa que ens obliga a tot això quan creiem que la ciutat té necessitats, a vegades de despesa corrent, de despesa social, que és molt necessària, i que tenim aquests fons doncs des de les administracions, tant central com autonòmica, ens obliguin a aquests requisits quan realment, si miren les liquidacions 2015 de les diferents administracions, podran veure que, i també durant els darrers anys, l'única administració que liquida en superàvit i que està complint amb la normativa europea reduint deute i se reduint l'endeutament són les administracions locals. Aquest romanent no hi és precisament perquè a l'Ajuntament de Terrassa li s'obrin els calés. Tampoc és perquè tenim tots els drets socials coberts, com ja ha dit l'Alfredo, i és perquè la forma de, de gestionar el motiu, no? és perquè la forma de gestionar els diners públics no té cap tipus de sentit, no té sentit col·lectiu. Ja Hi ha pot haver-hi persones sense aliments, persones sense habitatge o sense subministraments bàsics, que a la nostra ciutat nosaltres hem d'invertir els diners en allò que ens imposen en contra de l'autonomia dels ens locals, que som l'administració més propera al ciutadà. Jo crec que el món municipal ha de prendre una posició ferma, que ja ho fa, eh? però ho ha de fer. I Terrassa té un pes important com perquè, com perquè ho lideri, és una injustícia absoluta. Més enllà de que llavors aquí el govern o tot l'Ajuntament en ple decideixi que una part d'aquests diners vagin a pagar deute, que també fa molta gràcia perquè el deute el paguem. Ja l'estem les, ja pagant, el que fem és, és córrer més. No? La qual cosa, això és una decisió eh, política, però la meva queixa és que no és política, és que no tenim marge de prendre en una altra. No? La llei no impide poder destinar los recursos y la gestión y la gestión de ellos a lo que consideramos que ha de ser más, inter, más, import, más importante para la ciudadanía. En Tarras hay gente que necesita ayuda y necesita que la podamos atender y necesita inversiones que podamos hacer. Incluso que vamos a decidir cómo queremos gastar nuestros, nuestros impuestos y, no, y, y gestionar nuestra administración. Y en cambio hay una ley restrictiva que nos impone primero a pagar a la banca y por lo tanto a transferir renta hacia los poderosos y no a poder atender a la gente que la necesita. Ciutadans, en canvi, ha centrat les seves crítiques en acusar el govern d'una mala gestió de la societat municipal d'habitatge i per assumir un cos excessiu en la construcció dels pisos. No tota la culpa és de la, de la, de la reglamentació, no tota la culpa és de Madrid. Ara semblen, semblen un partit nacionalista més, quan li foten la culpa a Madrid, ostres, de què estem parlant? Clar, hi ha unes regles de lloc, vostès compleixen la llei, en això, en el busto del rei no van complir la llei, però en això sí que la compleixen i està molt bé, i estem d'acord, però clar, si, si volen treure pit de què fan això, doncs em sembla que no és de rebut. Si no hagués una administració que va ser malbaratadora en el seu moment, doncs potser en un joc de sis podrien ser tres. I aquests tres s'haurien dedicat a política social, a arranjar més voreres... A... Sí, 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 sí. Clar, clar, que el pressupost... La política d'inversions del pressupost podria haver sigut més generosa. En aquest cas, el govern ha tornat a defensar la seva política d'habitatge, haver frenat a temps la construcció de nous habitatges i no haver mal venut a fons voltor el miler de pisos de Torre Sana, que ara destina a habitatge social. Finalment, els dos expedients de crèdit s'han aprovat amb els vots a favor de l'equip de govern i l'abstenció de la resta de formacions. L'Ajuntament encarregarà al Servei Municipal d'Educació una enquesta per conèixer les estratègies i necessitats de les famílies a l'hora d'escollir una escola pels seus fills. Aquest estudi ha de servir per analitzar les necessitats de planificació educativa per equilibrar l'alumnat d'origen estranger. És de voluntat unànima del ple un cop aprovada la proposta de resolució d'Esquerra Més amb text modificat en favor del consens. La moció arriba dies després que el Síndic de Greuges de Catalunya situés Terrassa com la ciutat mitjana amb més segregació escolar. En principi, el tema no havia de generar debat, però al final cada grup hi ha volgut dir la seva, justificant el suport a la proposta i afegint cadascú el seu matís. Hace cuatro años este partido, el Partido Popular de Terrassa, vino a este pleno, explicó que se estaba produciendo una segregación escolar muy grave en un barrio, en concreto el de Cananglada, y en un colegio, en concreto el, la Escola Antoni Ubac. Presentamos este informe que ya se había hecho sobre la segregación escolar en ese instituto de Cananglada, Y en aquel momento lo que se nos dijo por parte del PSC y del señor Manuel Pérez, Iniciativa para Cataluña Versa, es que reunía alternativa que llevaba, tenía la competencia de, de educación de este ayuntamiento, era que no pasaba nada. Reaccionar a golpes de titulares de prensa, pues quizás no sea lo más adecuado, pero bueno, eh, aprovechemos todo lo bueno de la, de la iniciativa, porque como bien ha dicho Alex, eh, nosotros también no estábamos en el Ayuntamiento, pero nosotros también hicimos un trabajo allí en, en Antonio Bac y este problema no es nuevo. desgraciadamente la ciudad de Terrassa, y, y también, y yo en este sentido comparto la crítica que hace Alex también de la gestión que se ha que s'ha fet a nivell municipal, perquè jo crec que se podria haver fet un poquet més. Amb aquesta proposta de resolució es focalitza el problema molt en l'elecció de les famílies i entenem que el problema no radica només en les decisions que prenen les famílies, sinó que també en l'estructura de decisions que de per se permet el sistema escolar i la convivència del sistema escolar públic amb el sistema o la xarxa d'escola privada sostinguda amb fons públics. És un problema diferent que la resta de l'Estat. Espanya, per exemple, té la tassa d'abandonament escolar prematur més elevada de la Unió Europea. I aquesta tassa és el doble en la població que està nascuda a l'estranger i fora de la Unió Europea. I, per tant, tenim un problema en les escoles, en la integració d'aquests infants. No, I és un problema que és diferent a Espanya de la resta d'Europa. I, per tant, és un problema del sistema educatiu que tenim implementat. Que la competència plena per prendre les mesures legislatives adequades en quant a la normativa d'accés i sonificació escolar és de la Generalitat de Catalunya. Per tant, qualsevol canvi que es pugui proposar des del Consell Escolar Municipal haurà de passar per la pròpia aprovació de la Generalitat. La proposta el que volia i crec que tocava era, i sobretot crec que és important que s'hagi aprovat per això, era obrir el debat polític de l'educació. Jo crec que fa molt temps o molts anys que, que no es té en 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 sessió plenària i intentar més enllà de les diferents visions que tots puguem tenir de poder avançar en una línia conjunta. D'altra banda, l'Ajuntament exigirà al govern espanyol, amb l'única oposició del PP i Ciutadans, que retorni al català les competències per gestionar el fons de beques i ajuts a l'estudi i denunciarà els incompliments de Madrid en aquest tema. El Consistori, en aquest cas, per unanimitat també ha de presentar abans d'un any un inventari dels centres escolars en fibrossiment o amiant i presentar un calendari per a la seva retirada i un pla de substitució progressiu executant dos anys. La temporada de bany a les piscines municipals es podria ampliar fins a l'inici de la escolar a partir de l'any que ve. És una proposta del Partit Popular que el ple ha aprovat per unanimitat després de ser treballada amb la resta de forces. El text també contempla ampliar horaris d'obertura en funció d'un informe que encarregarà l'Ajuntament per conèixer l'ús actual que es fa de les piscines al llarg del dia. La proposta obre la porta a modificar tarifes a la baixa per la realització d'activitats lúdiques o formatives i per als jubilats, famílies nombroses i famílies que tenen algun membre amb diversitat funcional. També insta l'administració local a millorar l'accessibilitat de les piscines descobertes i a permetre gestionar telemàticament els abonaments de temporada. El ple s'ha llegit l'acord de Junta de Portaveus per a que l'Ajuntament encarrega un informe abans de dos mesos per decidir en quina piscina i en quin horari s'habilita una franja horària mínima de dues hores a la setmana dedicada al bany naturista. L'acord venia avalat pel PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP, amb l'únic vot en contra del PP i les abstencions de Ciutadans i Convergència i Unió. Els nacionalistes argumenten que no hi ha una demanda ciutadana que justifiqui la mesura ni cap piscina municipal preparada per garantir la privacitat dels banyistes. El mateix ple que s'aprovava la concessió de la medalla de la ciutat a la fotoperiodista Joana Viernès es rebia la petició, avalada per la Junta de Portaveus, d'atorgar-la també i a títol pòstum a l'actriu Àngels Poc. L'estat de salut general del comerç català mostra una recuperació mantinguda. És una de les conclusions de la nova enquesta que ha realitzat l'Escola Superior de Comerç i Distribució a gairebé 1.600 botigues d'arreu de Catalunya. En la resposta s'ha vist un clar creixement de comerços que aquest primer semestre mantenen vendes, marges i beneficis. Representen el 40% dels encastats. La directora de l'Escodi, Núria Beltran, però creu que la incertesa política dels darrers mesos ha pogut frenar una mica aquesta recuperació. Veiem també, comparant-ho amb els resultats que havíem tingut fa sis mesos, és que es comença acusant al comerç la situació aquesta d'incertesa, que, que la, la circumstància doncs, de, de no tenir govern, aquestes circumstàncies polítiques jo penso que, tenen, que comencen a tenir un efecte en el sector del comerç perquè realment la valoració del primer semestre del 2016 és una miqueta més fluixeta i, i també el que ens comenten els comerciants és que el primer trimestre del 2016 doncs, bueno, hi havia un bon to comercial i sembla doncs, que el maig va ser un mes bastant dur de vendes i el juny, però pensem que és una mica aquesta incertesa dels, dels consumidors. L'enquesta de l'Escadi també mostra que les empreses que gaudeixen d'una bona salut i que han venut més que l'any passat representen el 30% dels encastats. Però també cal destacar que un altre 30% es troba en una situació delicada i que ha vist com que hi ha vendes i beneficis. El sector d'altra banda percep negativament la liberalització del calendari de rebaixes. La campanya de rebaixes, quan té una data certa, te la pots organitzar molt millor, perquè diguéssim és un dia amb el que la botiga saps que quan l'obres ha d'estar eh, de rebaixes. Ara, a l'estar desregularitzada la, la data, eh, s'ha anat implantant per efecte dominó. O si sigui, cada un està vigilant la competència i quan algun competidor posa, doncs tots han de córrer. Llavors això et fa poder-te planificar malament la feina, poder organitzar no tan bé l'arrencada de les rebaixes. En altres qüestions, tres quartes parts dels encastats han igualat i millorat les vendes aquestes rebaixes d'estiu. L'enquesta també destaca que durant el primer semestre del 2016 hi va haver més vendes i obertures que l'any passat, però amb marges comercials més reduïts. La plaça Vella recupera la normalitat després de que els treballs per renovar l'antiga passarel·la de fusta hagin finalitzat. L'estructura ha estat reemplaçada per una de nova, feta en aquest cas de material metàl·lic, més fàcil de mantenir i menys vulnerable a la degradació. L'actuació, a prop de la confluència entre els carrers de la Font Vella i dels Gavatxons, s'ha realitzat en un plaç d'una setmana i ha comptat amb un pressupost de 26.000 euros. Ubicat en el mateix emplaçament que ja ocupava en l'època medieval, aquest element simbolitza un record de la història de Terrassa. La passarel·la reprodueix el pont llevedís que permetia travessar el fossat i accedir a la ciutat emmurellada a través de la plaça Vella entre els segles XIII i XV. Els treballs d'instal·lació de la nova estructura metàl·lica, els quals han anat a càrrec dels operaris municipals, també han inclòs l'adequació del paviment més proper. L'estructura de fusta, instal·lada a finals dels anys 90 amb la remodelació de la plaça Vella, s'havia fet malbé amb el pas dels anys i el seu estat de deteriorament recomanava el canvi per tal d'evitar molèsties, sobretot en el trànsit de vianants. La selecció espanyola masculina de vaterpolo no vol ser la ventafocs d'aquests Jocs Olímpics. Tot i no sortir com una dels favorits al podi, el combinat de Gabi Hernández s'ha preparat aquests mesos per donar la campanada i tornar a recuperar el prestigi de fa uns anys. L'últim cop que Espanya va pujar al podi en una gran cita va ser al Mundial de Roma del 2009, quan va aconseguir la plata. Per buscar-la, entre els tres primers en un joc, s'ha de remuntar fins a Atlanta 96, quan es va penjar l'or en l'època més gloriosa del waterpolo estatal. Aquest dijous l'equip espanyol ha fet l'últim entrenament al car de Sant Cugat pensant ja en Itàlia, el seu primer obstacle a la cita olímpica. A Estats Units, Croàcia, França i Montenegro seran els seus altres adversaris a l'hora de lluitar pel seu primer objectiu: classificar-se per als quarts de final jo crec que les aspiracions han de ser màximes, anem a per totes, eh? tenim un grup que serà molt, molt complicat, ens juguem tot pràcticament en els tres primers partits, eh? passen quatre equips als quarts de final, aquest hauria de ser el primer objectiu, tenim molta, molta confiança en, en, en que comenci la competició per demostrar el que, el que podem fer. Entre els trets escollits per a Rio hi ha els jugadors del Club Natació Terrassa, Ricard Larcon i Iñaki Aguilar. La gran, que debutarà en uns jocs, ha entrat de nou a la convocatòria després que la setmana passada li comuniquessin que en quedava fora. És un honor per qualsevol esportista, és el màxim a nivell internacional i, i bueno, per mi personalment és una experiència que suposo que m'aportarà molt esportivament tant esportivament com personalment i, i espero que, que puguem treure el millor possible, el millor resultat i per què no portar una medalla d'or? Sí, són els meus tercers jocs i cada joc és especial i, i la veritat que contra més experiències tens, més els valores i amb més ganes vols anar i a competir. I et dones compte que anar a uns jocs no, no és gens fàcil i, i ha costat molt. També els altres anys també costa, però et classifiques d'una altra manera, però sempre costa molt anar, jocs. Tot i la missió de l'equip espanyol, Sèrbia, amb el permís de Grècia, Croàcia, Montenegro i la mateixa Brasil, parteix com a gran favorita per proclamar-se campiona olímpica. Gavi Hernández no ha tancat la llista dels 13 jugadors per Rio de Janeiro fins a aquesta mateixa setmana. De fet, la gran sorpresa ha estat la inclusió novament del tarracenc Ricard Alarcón, quan fa uns dies li van comunicar que no aniria als jocs per al pobre paper de la selecció espanyola al torneig internacional de Bor a Sèrbia, el passat cap de setmana, competició on ja no hi va anar l'Arcón, ha fet canviar d'opinió el seleccionador. La llista és fins a l'últim dia es pot decidir. Es fan proves, es decideixen jugadors d'aquí i d'allà i al final aquesta és la que, la que hem considerat que, que és la millor la més equilibrada, amb el tema del Ricard Aracón volíem provar anar sense un defensor, al final hem, ens hem adonat que, o creiem que que és important tenir un defensor més i, i per això, per aquest motiu, doncs, al final ha entrat. El gran damnificat d'aquesta decisió ha estat Álvaro Granados, que s'ha quedat a les portes de la cita brasilera. El jove jugador del Club Natació Terrassa de 17 anys s'ha entrenat fins aquest dijous amb l'equip, però després de tornar de Sèrbia ja li van dir que no viatjaria a Rio de Janeiro. El terrassenc, que ha fet una progressió de vertigen aquesta temporada, ha perdut el primer tren, però confia en pujar en el proper. Bueno, sí que és veritat que és una mica dur quan t'ho diuen, però bueno, crec que l'esport és així, sempre em poden passar aquestes coses i bueno, ara s'ha d'encaixar i seguir cap endavant, no en queda una altra. Quan vaig començar aquí la temporada, aquí al CAR, no, no, ni, ni ho pensava, ni m'ho esperava, ni res, però bueno, sí que és veritat que Gavi ha confiat en mi, crec que he respost la millor manera que he pogut, i bueno, a seguir, espero que continuï confiant. Jo continuaré lluitant per, per uns jocs. Tòquio 2020 espera Granados i qui sap a quants esportistes agarencs més, confirmant un cop més Terrassa com una de les ciutats més olímpiques del món. thank you Tot i que falta per saber quin serà el paper de les seleccions espanyoles masculina i femenina d'hoquei i herba als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro, els dos equips ja coneixen els seus rivals pel Campionat d'Europa de l'any vinent. La Federació Europea d'hoquei ha fet pública la relació oficial dels equips participants i el calendari definitiu d'aquesta competició, que se celebrarà a Amsterdam-Hollandà del 18 al 27 d'agost del 2017. La selecció espanyola masculina ha estat enquadrada al grup A i tindrà com a rivals en la mateixa Holanda, Bèlgica i Àustria, al B i Alemanya, Anglaterra, Irlanda i Polònia. La selecció espanyola femenina també forma part del grup A i l'acompanyaran Holanda, Bèlgica i la República Txeca. El B el formen Anglaterra, Alemanya, Irlanda i Escòcia. Els dos primers classificats de cada grup accediran a les semifinals i lluitaran per fer-se amb el títol i amb una plaça pel Campionat del Món del 2018. Els quatre restants lluitaran per mantenir-se a la màxima categoria. El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa al Submarí acaba la temporada aquest divendres i ho ha fet amb una festa a la piscina de Vall Paradís. Aquest últim programa ha comptat amb la presència de representants de gairebé tots els grups polítics municipals. David Travé i Xavi Rodríguez han presentat la festa cluenda dels cursos de formació dels Bucs Bauman. Per la seva banda, Jordi Xueca, cap del Servei de Gestió de l'Espai Públic, ha fet un repàs a la història del Parc de Vall Paradís i amb diversos membres de l'associació Trabucaires de Terrassa s'ha convidat a veure l'espectacle Ressons de la darrera carlinada en commemoració a la Sal Carlí a la ciutat. Aquesta temporada l'espai radiofònic ha sortit al carrer els divendres en el seu horari habitual d'11 del matí a 1 del migdia, aprofitant l'arribada del bon temps. L'objectiu, donar a conèixer la ràdio municipal i situar-la als carrers de la ciutat. El submarí ha deixat els estudis de la plaça de la Farinera per visitar la festa major, a més de les festes majors de barri arreu de la ciutat. Aquestes sortides han permès al magazín aproximar-se a la realitat de cada barri on s'ha donat veu a les entitats i s'ha promocionat el comerç de la zona. El submarí tornarà a submergir-se el 12 de setembre.